El programa Auditories i Intervenció als Habitatges en Situació de Pobresa Energètica és un nou recurs de la Diputació de Barcelona per enfortir les respostes preventives del món local davant el creixement de les situacions de pobresa energètica a la demarcació de Barcelona. Aquest és un programa bianual i transversal, impulsat conjuntament des de Benestar Social, Medi Ambient i Habitatge de la Diputació de Barcelona, que té com a finalitat donar suport als ajuntaments per dur a terme accions preventives davant la pobresa energètica que permetin millorar l'eficiència dels habitatges en situació de vulnerabilitat, reduir-ne les despeses dels subministraments bàsics, electricitat, aigua i gas, capacitar les persones i famílies afectades i millorar la seva qualitat de vida. El programa preveu intervenir en aquelles llars derivades pels municipis i seleccionades entre els usuaris de serveis socials bàsics que ja hagin rebut ajudes per pagar factures. Amb especial atenció a llars amb infants, gent gran i persones dependents. La intervenció consta de dues visites al domicili. En la primera hi van un tècnic especialitzat en eficiència energètica i un altre en inclusió social. Es du a terme una auditoria energètica en la qual s'instal·len aparells de monitoratge de consums elèctrics, s'analitzen factures i hàbits de consum i es recullen dades sociolaborals i de percepció de la salut de les persones que hi viuen. En la segona, s'instal·len elements per millorar l'eficiència energètica, com ara bombetes de baix consum, temporitzadors o regletes amb interruptor. Es donen consells pràctics sobre consum eficient i es fa un assessorament personalitzat sobre les possibilitats d'optimitzar les condicions de contractació dels subministraments. També es fan tràmits amb les companyies subministradores i, si s'escau, es demana el bo social o canvis de tarifa. El programa també preveu una sessió de formació grupal a les persones beneficiàries en què es tracten temes de comportament tèrmic de la llar, anàlisi de factures i coneixement dels drets dels consumidors. Per posar en marxa aquest programa, s'han dut a terme 6 proves pilot pel territori, en les quals s'ha intervingut en 170 domicilis, s'han instal·lat 826 elements de millora de l'eficiència energètica, s'han tramitat bons socials i canvis de tarifa. En termes econòmics, s'ha aconseguit un estalvi en subministraments de 300 euros anuals de mitjana i un estalvi energètic d'uns 650 kW anuals per llar. A partir d'aquestes experiències, s'ha pogut deduir l'estalvi energètic que resultarà de la intervenció als 4.000 habitatges previstos en el programa, amb una reducció d'emissions de CO2 prevista de 630 tones anuals, equivalent al consum anual de gairebé 200 llars.